4, 3, 2, 1, ignició! Ciutadans de Catalunya, ja som aquí! Benvinguts a bord de la nau RPX4! I rebem amb un fort aplaudiment els dos nostres millors pilots, Francesc Puiggròs i Axel Domingo! Aquest petit tremolor. Ai, mare meva, gent, anem a repassar. Ja hem arreglat els motors de la nau amb el màgic Doctor Pins, hem omplert tots els dipòsits d'aigua del coet i seria el moment ja d'abandonar el planeta Garvey i seguir amb el nostre viatge per l'espai. Però abans hem de recollir un dels personatges més importants de la tripulació de la nau RPX-4, que hem enviat en una missió especial, secreta, aquí en el planeta Garvey. Axel, em podem dir alguna cosa o no? Si ho expliquem. Ha anat en búsqueda de vida. Aviam si aquí al planeta Garvey hi hauria algun bacteri, algun insecte, algun animal, algun bitxo, algun extraterrestre, alguna civilització que hi estigués vivint. No sabem si se n'han sortit, però si us plau, de moment rebem amb un fort aplaudiment a l'ambaixador de Reggae per Xics! Ja fa cara de preocupat, quan arriba així... Home, ja estic preocupadíssim, Eduard. Què passa? Home, que tenim un greu problema.
Sí? Hem aterrat aquí el planeta Garvey sense autorització. Oh, m'està dient que feia falta sol·licitar permís per poder aterrar al planeta Garvey. Home, evidentment, havíem d'omplir el formulari A34. L'imprès A34. Sí, no, però si mireu, això està buit, blanc. Blanc! Ai, si s'enteren els d'Hisenda. No? Ai, què passa? Ara tenim un greu conflicte diplomàtic. Oh, i no un conflicte internacional, no. Ui, no. Un conflicte intergalàctic. Mare meva, però si això només ho poden solucionar els millors ambaixadors. Ah, no, ja ho pots dir. Ai, però. Què em deies, Eduard? El que li deia, senyor ambaixador. Sí. Escolta, es veu que cada vegada que dius la paraula ambaixador, la noia ha de tocar... Altra vegada. Descansa, vagi, adéu. Que va fort. Ja està. Serà millor que no diguem la paraula ambaixador. Prou. Escolta, Eduard, és igual, el que t'anava dient tu, que el conflicte ha arribat a tan alt nivell que això no ho arreglen ni els diplomàtics del planeta Garvey. M'està espantant. Que ve la màxima autoritat d'aquest planeta, tu. De qui es tracta? Es tracta de Sa Majestat el Gripau Blau Babau III. Tercer? M'estàs parlant del cosí del sogre del cunyat de l'amant de Sa Majestat el Gripau Blau Babau. Segon del planeta Terra. Sí, senyor. Ah, si és així, no es preocupi, que nosaltres sabem com tractar aquesta gent. Ah, sí? Què? Penguins, li gastem una bona rebuda a Sa Majestat el Gripau Blau? Una petita broma o no? Sí? Fora de protocol. Escolta, els hi expliquem, no, per això? Va, expliquem-li, tot teu. Sí. Coneixeu tots la cançó del Gripau Blau? Sabeu que a cada estrofa diu Gripau Blau Babau, oi? Doncs darrere d'aquest babau es tracta de que crideu amb totes les vostres forces. Babau! Què? Fem una prova? Tornem a provar-ho, va. Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau babau. Perfecte, no? Perfecte, eh? Ho tenim gairebé, això, eh? Fantàstic. Però escolteu, quan pugi Sa Majestat a la nau haurem de dissimular una miqueta. I el rebrem amb un fort aplaudiment, no fos cas que agreugéssim aquest conflicte diplomàtic només començar. Per tant, ens posem allò seriosos amb el protocol. Preparats? Silenci. Orquestra dins! Gent de la nau RPX4, rebem amb un fort aplaudiment a Sa Majestat el Gripau Blau! Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau, blau, blau.
més que un príncep encantat. Res més que un príncep encantat. Un fort aplaudiment, si us plau, per sa majestat, el Gripau Blau i tot el cos diplomàtic de la nau RPX4. Bé, jo, mira, aquí el planeta Garvey, que sembla que ens haurem de quedar una estoneta més, m'està agafant fred. Què dius ara? Fred? Em poso, jo tinc una calor. Em poso la bufanda i Axel, mira què et dic. La bufanda? El paraigües? Obro aquest magnífic paraigües. Com pot ser això? Si jo tot just agafava la tovallola i m'he agafat aquest barret per anar aquí al costat a fer un bany. Sí, ja et veig, eh? De la calor que tinc, mira, m'està caient la gota de suor ara mateix. De platja total, eh? Però no sé, jo tinc fred. Aquí, aquest sector d'aquí, veus que està com més blavós? Tenim fred. I aquell d'allà que està com més càlid. Més càlid, teniu calor. I què hem de fer? Mira, això només ho podem solucionar d'una manera ben objectiva i científica. Anem a rebre amb un fort aplaudiment, si us plau, a l'home del temps de Reggae per Xics! A la capçalera, eh? Que tenim... bona tarda. Oh. Què ha passat? Saps què passa? Que vaig tot el rato amb el cul respingom per aguantar el croma, jo... però m'he posat un moment recte i pam! S'ha trencat el croma? Sí, noi, no el tinc. Ara no, no hi és. Meva, eh? No hi és, escolta. Una setmana pintant el croma de verd, sí, noi. I no ha funcionat, eh? Un desastre, potser... Mira, feia il·lusió, eh? Potser hauríem de buscar, no sé, una solució, solució, no? Eh? Perquè mira que m'agradava quan deies allò de les isobares, sí, i tot allò. Sí, escolteu, canviem. Anem a fer una petita connexió amb la nostra corresponsal, la nostra dona del temps preferida, la Mònica Usar. AIMA. Agència Interespacial de Meteorologia. Bona tarda, pingüins i pingüines, des de l'Agència Interespacial de Meteorologia. Veig que no us en sortiu gaire amb això de les previsions del temps, per tant us donaré un cop de mà. Comencem repassant el temps que farà als llocs on s'emet en directe aquest concert. I començarem per Catalunya. Penseu que el més important, si voleu saber el temps que farà, és treure el cap per la finestra, mirar el cel i veure si hi ha núvols, si fa sol, si està plovent. Però als professionals ens agrada molt més ensenyar-vos alguns mapes i així ho farem. Comencem per Catalunya. Avui serà un dia molt mogut, s'esperen ruixats localment intensos, amb tempesta, fins i tot amb calamarsa, per tant, si heu de sortir de casa, millor que agafeu un paraigua i que sigui ben resistent. Ara ens anem cap a l'altra punta de món, cap a Austràlia, on hi ha famílies que s'han llevat ben d'hora per poder seguir també aquest concert, i allà van anar a l'inrevés. Si aquí ens anem cap a l'estiu, doncs allà se'n van cap a l'hivern, per tant han començat a baixar les temperatures i també hi arribaran alguns ruixats. I finalment fem un repàs del temps de l'Antàrtida, d'aquesta terra de fred i de gel, on s'estan començant a fondre les cases dels pingüins per culpa de l'escalfament global i de la pujada de les temperatures. Per tant, hem de ser molt conscients i responsables del que està passant al nostre planeta, cuidar-lo i reduir la contaminació. Això és tot des d'aquí. Tornem la connexió a la nau RPX4. Que vagi molt bé, bon viatge! AIMA. Veniu, veniu a decidir quin és el temps que farà demà. A les 3 ens hem de reunir.
l'esquiador que vol anar a la Cerdanya ens demana un xic de neu per així poder passar tot el diumenge fent cua al pantà de cercs. Veniu, veniu a decidir quin és el temps que farà demà. A les 3 ens hem de reunir, veurem quin cel hi haurà. Llams i trons, sol, pluja o vent. Llams i trons, sol. Un fort aplaudiment per la Mònica Usar, si us plau, i aquest home del temps de capçalera aguantant el croma. I escolteu, jo, després del temps, sempre em venen ganes de fer una petita migdiada. I tinc un mètode infal·lible per fer la migdiada. Entro al menjador de casa, m'estiro al sofà, sí, poso la tele, el ciclisme, veieu que està preguent així? I és res. Veure el ciclisme, tu, mira com ataca. Ataca el Frum, d'un Molín darrere, estem al Giro d'Itàlia, col·le de la finestra, para, Edu, a punt, estem just quan arriben, quan estan a punt d'arribar a dalt al coll, jo... Para, Edu, escolta. L'escapada... Com estranya que t'adormis, però si te'l saps de memòria, et saps cada segon. L'he vist. Sí, home, moltes vegades. Anem a canviar de mètode? Va, canviem de mètode, sí. Atenció, perquè és el moment que tots els nens i nenes s'agafin el seu coixí que s'han preparat. Si no el tenen, que corrin a l'habitació a agafar-se el seu coixí preferit. L'osset de peluix, si fa falta també, o el que vulgueu. I us poseu ben còmodes perquè anem a fer l'anomenada migdiada de l'astronauta. Consistent en posar música clàssica de fons i deixar-nos endur per la nau sentint la lleugeresa de la gravetat. Escolta, Edu, i tu quan dorms, què somies? Jo veig tot negre, Puigi, com el Rolling. Doncs jo últimament tinc un somni bastant recurrent, Què et passa, carinyo? Imagino que torno a tenir 7, 8, 9 mesos d'edat i que torno a estar al bressol de la mare mentre la mare m'acotxava i em cantava aquesta cançoneta. Flotant per l'espai mentre fem una petita migdiada. No, un angelet que té son. No, se li enganxen els llençons. Oh, very bon, very bon. Oh, very bon, very bon. Arribera corrent i l'aigua no es mou. Aprendràs quan hagis dormit. Fes nan nan el meu nen petit.
És el moment, però, de tornar cap a casa, jo crec. Portem molta estona aquí per l'espai i m'estic començant a mereixer una miqueta, així que ens dirigim altre cop, encendre els motors de la nau RPX4 i ens en tornem cap al planeta Terra. Però per poder-ho fer necessitem altre cop la presència a l'escenari dels dos nostres millors pilots. Així que, si us plau, rebem amb un fort aplaudiment al pont de comandament a Francesc Puiggròs i Àxel Domingo! Francesc Puiggròs i Àxel Domingo! Mai funciona això. Home, és que Eduard, és que sempre estem igual, tu. Tu no saps que estem a les càpsules d'hibernació, allà hibernant, i que per quan s'acaba el programa és com les rentadores que triga una estona. No vull discutir, perquè a més li vull demanar un favor. Tornem cap al planeta Terra, es veu que això és molt llarg, aquest viatge, i volem fer una petita paradeta a estirar les cames, veure una miqueta d'aigua, fer un pipí... Però paradeta en planeta oficial o un satèl·lit serveix? Jo amb un satèl·lit em conformo. Sí? Sí. Perfecte, doncs què, voleu anar a la Lluna? Es pot? Sí? Vols anar a la... Tu hi vols anar o no? Perfecte, a la Lluna. Perfecte. Jo tenim. I senyor pilot, anem per feina. Què necessitem per tornar al planeta Terra i passar en primer per la Lluna? Primer de tot haurem de reiniciar els ordinadors de bord. Molt important. Ordinadors de bord reiniciats. I després, el més important de tot, haurem de tornar a fer el compte enrere. Gent del festival on estimem fes que esteu des de casa, necessitem la vostra ajuda cridant ben fort perquè estem tenint petits problemes a la megafonia de la nau RPX4, així que, si us plau, ajudeu-nos a cridar ben fort el compte enrere des del 10, 9, 8, 7, 6, 5 fins la ignició. Així que quan vulgui, si us plau, senyor pilot. Atenció! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignició! Some